Bé, durant els propers minuts parlarem de les caixes. Arriben nous importants canvis al sistema financer espanyol. Avui, el Consell d'Administració de la Caixa es troba reunit i podria estar ultimant els detalls per transformar-se en un banc. Així ho ha fet saber l'entitat a la Comissió Nacional del Mercat de Valors i, hores d'ara, estem pendents de com queda definida aquesta nova situació. La reorganització d'aquest grup financer es produeix després que el govern anunciés noves i molts ja valoren com molt dures mesures per reforçar la solvència de les entitats financeres de l'Estat. Elena Salgado deia ahir mateix que les caixes haurien de tenir un nivell de capital mínim d'entre el 9 i el 10% a la tardor, el més elevat d'Europa, on es demana el 7%. Les que no ho assoleixin, aquest objectiu, seran parcialment nacionalitzades. Dies difícils, doncs, per les caixes, i d'això en volem parlar. Volem entendre què és el que està passant, i per això ens acompanya en aquesta hora de la tarda l'economista i periodista de La Vanguardia, Jordi Goula. Senyor Goula, bona tarda. Hola, molt bona tarda. I avui tenim també la col·laboració, en fi, la presència de l'economista Ramon Tremosa, que és membre de la Comissió d'Economia del Parlament Europeu, ponent de la reforma del sistema de supervisió financera que s'ha aprovat a Europa i eurodiputat de Convergència i Unió. Senyor Tremosa, bona tarda. Molt bona tarda. I benvinguts als dos. Bé, anem a intentar explicar als oients, perquè molts dels oients, la gran majoria, treballen amb alguna caixa o tenen a veure amb una caixa, per exemple vostè, senyor Marcelí. Sí. Jo, la primera pregunta que els hi faig, el model espanyol de caixes té els dies comptats? És a dir, què suposa per les caixes aquesta demanda que fa el govern espanyol, Elena Salgado, de capitalitzar, com deia fa un moment, que les caixes haurien de tenir un nivell de capital mínim d'entre el 9 i 10% a la tardor? Què suposa això per les caixes? Què és el que ara mateix les caixes han de fer per poder presentar aquest tant per cent? A veure, el que s'està demanant... A veure, sí. En primer lloc, que potser que expliquem una mica això, aquest 8% què és. Aquest 8% que es demana a les entitats financeres, sí, és una ràtio, és a dir, dels recursos propis que tenen les entitats financeres, bancs i caixes, sobre el risc que tenen, és a dir, sobre els actius que tenen, siguin crèdits, siguin bonus, siguin el que sigui. Val? Aleshores, aquí doncs, hi ha una relació, que és el que es diu el rati aquest, abans es deia el rati de garantia, el coeficient de garantia, doncs ara se li diu el core capital, o el TIE, se li diuen altres noms diferents. Aleshores, aquí, ara estem, si no ho tinc mal entès, estem al 6, no? Estem fregant es havia d'estar al 6, i de cop i volta ens diuen, escolti, no, ara això hauran de passar vostès al 8, és a dir, en comptes de cada 100 euros que tenim invertits, tenir-ne 6 de nostres, ara haurem de tenir 8, val? De cada 100, 8? 8. Aquelles entitats, sí, que no tinguin inversors privats en el seu capital, que no estiguin a borsa, o que un 20% del seu endeutament estigui a l'estranger, serà superior. Evidentment, aquí s'està referint fonamentalment a les caixes d'estalvi. I aleshores, el que s'està parlant és de que si les caixes d'estalvi, aquests euros que haurà de tenir per cada 100, no s'haurà de passar de 6 a 8, sinó que s'haurà de passar probablement fins a 9,5 o fins i tot 10. Aleshores, això què suposa? Això suposa un esforç molt gran perquè aquestes entitats, com es pot capitalitzar una caixa? Tradicionalment, una caixa es capitalitzava a base de què? Pues a base de que els beneficis que feia al cap de l'any, que en una caixa no es diuen beneficis, es deien excedents, part d'aquests excedents es transformaven en reserves, que eren recursos propis, i aleshores, des de fa un temps, s'havien inventat això de les quotes participatives, que des del juliol d'aquest any a la llei de caixes, aquestes quotes participatives ja donaven un dret polític, a part d'econòmic, sempre i quan no fos dominant en el capital. Aquestes quotes participatives han estat un fracàs, i aleshores en aquests moments expliqui'm com ho han de fer les caixes per capitalitzar-se. Si tenen el camí aquest d'emetre quotes realment molt complicat, i per la via de passar beneficis a reserves també està complicat, home, vostè podrà dir, potser tenen actius amb unes plusvàlues molt grans. Potser sí, i aleshores s'ho poden vendre. Tampoc és un moment excessivament bo per anar a fer plusvàlues al mercat. També podríem fer, és dir, si això és la relació entre recursos propis, el numerador, i actius al denominador, doncs, escolti, si no podem pujar massa el numerador, mirem de baixar el denominador, no? I així també augmentem això. Bueno, però
Aquí, perdoni, però ja m'he perdut, No, aquí amb el denominador... Això dels quebrats és massa complicat. Això ja m'he perdut. Un rati del 8% vol dir que vostè té que tenir 8 de recursos propis sobre 100 d'actius. Molt bé. Llavors, aquest 8%, escolti, vostè el pot lograr, si no el té, o bé pujant els recursos propis, el numerador, o bé baixant els actius, baixant el denominador. És a dir, si baixes el denominador i mantens lo dalt, el rati ja et puja. Molt bé, et puja el quocient. Aleshores, tampoc no sembla un moment excel·lent, tal com està la cosa en el mercat, perquè es comencin a vendre històries i pugui anar molt bé. Per tant, jo penso que si això, a més es fa amb un termini realment curt, i perquè es faci vostè una idea de que si el termini és curt és que aquí es dona 8 mesos a les caixes per fer això. Quan Europa es planteja passar del 6 al 7, es dona 10 anys de Nova Basilea 3. Són 10 anys, Basilea són 10 anys per passar al 7%. Voldrà dir que aquí ens ho fan fer una cosa 10 vegades més de pressa que la resta i amb una sèrie d'entitats, amb unes dificultats realment molt fortes. Per què? Clar, aquesta és la qüestió. El per què. A veure, això és el que demanava la Unió Europea amb les ponències que vostè va estar treballant? A veure... I que el govern espanyol ho està aplicant? Sí, a veure, ara tothom aquí parla del core capital i sembla que això de... Què vol dir core capital? El capital vol dir, diguem-ne, capital, diguem-ne, el nucli del capital. Vol dir el capital social més les reserves, que són beneficis acumulats, el que tenim en caix, diguem-ne, en el passiu del balanç. Però clar, això no és només el més important, sinó tu pots tenir un core capital del 8%, diguem-ne, com ara es demana, però tenir problemes greus de solvència. I per tant, el core capital no t'assegura per se que no tens problemes de solvència. I, diguem-ne, caixes i també bancs, en el cas espanyol, diguem-ne, tenen moltíssims pisos i terrenys en els seus balanços de valor dubtós. I per tant hi ha dubtes sobre la valoració d'aquests actius, sobre la morositat de la banca, i per tant, diguem-ne, Europa diu, escolti, sanegi la banca i faci-ho ràpid, diguem-ne, perquè això, diguem-ne, Europa ho va fet en el 2008 i aquí es van fer el FROP en el 2009, l'any passat es va fer-ho de les fusions fredes, se'ns va dir que el 31 de desembre ja aquest programa s'hauria acabat, i ara resulta que ens diuen que no, que hi ha 9 mesos més de coll, que potser faran alta 20.000 milions, quan ja ho veurem, i es posen unes condicions, diguem-ne, brutals, que això sembla una privatització encoberta. Jo voldria dir només una cosa. A les caixes, en el cas espanyol i en el cas català encara més, han arribat a tenir més del 50% de quota de mercat perquè han prestat un millor servei i perquè han donat, diguem-ne, i han sigut més competitives que els dos grans bancs, que molt legítimament han apostat per la seva expansió internacional. BBV i Santander, i els ha anat, en alguns casos, força bé, i jo no criticaré això. El que passa que han descuidat el mercat domèstic durant dècades, i les caixes, i compareu només els serveis informàtics de la caixa electrònica del qualsevol caixa amb els dels bancs, diguem-ne, sempre han anat capdavanteres. Llavors ara sembla com si tot aquest procés fos una privatització al servei de la gran banca per recuperar posicions, i perquè aquesta banca tampoc no està pas en el seu millor moment. Recordem que en les dades publicades ahir, per exemple, pel diari El País, el core capital de la Caixa de Pensions és més alt que el del Banc de Santander, i que, diguem-ne, ara es posen totes les caixes en el mateix forat, diguem-ne, pecaminós, i tenim el Banc de València o Banc Inter, diguem-ne, pitjor que Caixa de Catalunya. I a més no es diferenciem entre caixes, perquè així com la Caixa, diguem-ne, és una entitat solvent i reconeguda i potent a Europa, Caja Madrid es reconeix com el banc dopat, diguem-ne, és un banc dopat, és el principal banc que va a buscar diners a l'1% barra límit sense interès, i per això aquests dies, quan membres del Banc d'Espanya o del Tresor intenten vendre deute públic en els mercats internacionals, el primer que se'ls pregunta és, bueno, diu, el principal risc sistèmic espanyol, que és Caja Madrid Bancaja, aquests senyors quan deixaran d'acudir a dopar-se dia sí, dia també a Frankfurt. I per tant, diguem-ne, aquí es fa una operació, totes les caixes estan podrides, i la banca, en canvi, és immaculada, i així anem preparant el terreny, i amb això acabo. Pensava que Zapatero era molt d'esquerres, però passarà a la història com el gran privatitzador d'un model al servei de les classes populars, com eren les caixes d'estalvi. Ell diu que les caixes que no arribin al 9-10% que seran, ell pràcticament diu que nacionalitzades, no? Sí, però temporalment. És a dir, a veure... Aleshores, quin seria el futur? Perquè, clar, aquí estem parlant de caixes tipus... Vostè, senyor Clapés,
és una caixa. La Caixa Clapés. Bueno, jo dic, la Caixa Clapés resulta... La Caixa Clapés. La Caixa Clapés, arribem al mes de setembre i, a veure, senyor Clapés, jo som al Banc d'Espanya, el vinc a veure, escolti, a veure, els deures, vostè no ha fet els deures, vostè no arriba i tal. Doncs miri, passa el següent. Senyor Clapés, jo, doncs, l'Estat, el FROP, li deixarà a vostè aquests diners, però aquests diners jo els deixaré comprant-li accions. Per tant, vostè deixarà de ser la Caixa Clapés i s'ha de convertir primer en Banca Clapés. I aleshores jo li agafaré les accions. I a canvi de les accions, jo li donaré aquests diners que vostè necessita per cobrir això que jo li he dit que vostè ha de cobrir. No li compra les accions, sinó que... Jo me les quedo, de moment. Me les quedo i li deixo això. I mana. I, evidentment, llavors jo li posaré aquí el senyor Papet, el senyor Enric, perquè estiguin aquí i vostè el vigili. Quan això estigui tot redreçat, al cap de 5 anys, jo això ho privatitzaré. És a dir, ho vendré, doncs a veure qui vulgui comprar aquestes accions que tinc jo. I les vendré, sigui el Santander, sigui el Bilbao, sigui qui sigui. Jo no les puc recomprar? Bueno, si vostè té diners... Aquest és el problema. Llavors, serà durant 5 anys, que diuen que ho faran durant... Per tant, vostè haurà de fer la Caixa Clapés o Banca Clapés. La Banca Clapés serà sí, però és la banca pública Clapés, ja. Llavors, i al cap dels 5 anys... Ho vendran, doncs miri... I jo perdré el meu poder de la Caixa. Vostè l'haurà perdut ja. Perquè la Caixa ja l'haurà perdut el poder, perquè ja li vendran els altres. I això és el que es diu. Jo voldria dir una altra cosa. Sí. Però els vull preguntar, perdonin, per què darrerament, en aquest mes de gener, hi ha aquesta acceleració amb tota una sèrie de coses que, no sé, donava la sensació que Espanya no s'arremangava i de cop i volta ara tenim pressa de tancar moltes coses. Entre elles, aquesta solució de les caixes, no? A veure... I si això, li torno a repetir, si és el que demanava Brussel·les o no? Perquè segons vostè, això no és el que demanava Brussel·les. L'economia europea, en el 2008, els principals països d'Europa van sanejar la banca, van deixar diners, els estats van deixar govern diners als bancs, ara alguns bancs ja estan tornant diners als estats, el 2009 es va restablir el crèdit, i el 2010 l'economia europea, Alemanya, Suècia, etc., ha tingut un creixement de notable alt, creixements del 4, del 5%, via exportacions. Per tant, la sortida que han fet és del llibre. I tant estan creixent les economies europees que ara fins i tot hi ha inflacions, puja la inflació per inflació de demanda. Per tant, ara un banc central el que toca és pujar una mica el tipus d'interès per modelar aquest creixement i que en lloc de ser de pujar baixa sigui d'onada llarga. Però clar, resulta que per culpa d'Espanya encara s'estan mantenint unes mesures extraordinàries de crisi financera com l'any 2008 només per l'estat espanyol. Llavors, per exemple, el The Economist, ja que pregunta vostè això, diu la setmana passada: Zapatero, reformes tard i malament. El Financial Times ahir diu: ara, per què són 9 mesos? Perquè hi ha les municipals al maig. És a dir, sempre mirant el calendari electoral. Per tant, diguem-ne, i a més, ara diré una altra cosa que penso que és molt important. Qui surt aquí com el cirurgià màxim és el senyor Miguel Ángel Fernández Ordóñez i el Banc d'Espanya, quan és el principal responsable en tant que policia del sistema financer, en tant que supervisor. I això vostès podran dir, ho diu Ramon Tremosa, que és convergent. Doncs no, això ho diu l'últim informe trimestral de la zona euro signat per la Comissió Europea, i tinc aquí una notícia que va sortir al periòdic ara fa molt poc, on explica en lletra petita, perquè això no pot sortir, perquè clar, ja sabem, diguem-ne, ja m'agradaria que sortís a tota pàgina, però el Banc d'Espanya va fallar davant de la bombolla immobiliària, segons la Unió Europea, i aquí, diguem-ne, a l'informe aquest trimestral, jo me l'he mirat, i està diu, la passivitat del Banc d'Espanya va permetre una espiral especulativa que va alimentar la bombolla immobiliària. Per tant, diguem-ne, des del 96 fins al 2008, en què el crèdit del sector bancari creixia al sector immobiliari al 20% anual, mai no s'ha posat un semàfor vermell ni es van prendre mesures per intentar suavitzar aquest cicle. I ara resulta que el que ha deixat, potser intencionadament, pregunto, pringar les caixes a benefici d'inventari, ara apareix com el cirurgià dient jo sé el que toca fer. No té credibilitat. Però a veure, perdonin una pregunta, és que no ens han contestat la pregunta que jo he fet abans del per què Espanya ha de fer 8 o 9 o 10%, aquest 10%, això, el 9 o el 8... Això és arbitrari. I amb 9 mesos i a tota Europa fins al 7 amb 10 anys? Perquè qui ho decideix, això? Home, jo penso... Quina lògica? El que ara deia en Ramon això potser, perdoni, és que la situació és insostenible i s'ha de fer en 9 mesos... És a dir, s'ha d'operar a vida o mort. Exacte. A veure, jo el que estava dient ell, jo afegiria.
I hi ha preguntes que m'estic fent en aquests moments. I per què això que diu vostè, que deia el senyor Reig, tant de pressa... Això fa 3 anys que ho sap el Banc d'Espanya, i fa 6, i fa molts anys que ho sap. I per què no es va fer això quan ho va fer tota Europa? I per què no es va fer això? Escolti, jo no tinc resposta, haurem de preguntar-ho això al senyor Mafo, no? A veure per què no s'ha fet. Però el Mafo tenim la imatge, perdoni, el president, que és president o que és... Governador del Banc d'Espanya. Governador del Banc d'Espanya, que ell, la imatge que ha quedat del senyor Mafo és que ell ha estat l'únic que ha anat fent tocs d'alerta de que compte. Bueno, és la imatge que ha donat ell, que ell ha estat dels pocs que s'ha enfrontat al govern Zapatero. Nen que cauràs. I el nen està aquí a la vora. Nen que cauràs, però no l'agafa. Nen que cauràs i al final, pam, el nen cau. Conyo, perquè no l'agafaves, en comptes de dir-li tantes vegades. És a dir, el Banc d'Espanya podia haver fet fa molts anys, quan va veure que les caixes realment feien un paper que no era el que havien d'haver fet elles sempre, sinó que s'embrancaven amb temes perillosos, amb temes de promoció immobiliària, i que anaven fent, i que es havia de demanar tant diner a fora, endeutar-se tant. Al Banc d'Espanya no li costava res perquè és la seva funció, és el regulador, i depenen d'ell les caixes. Per tant, miri, fins aquí hem arribat, i no poden passar d'aquí. Escolti, i s'ha acabat. I ens haguéssim evitat aquesta història d'ara. Per tant, ara que surti aquest home aquí, vull dir, a vendre's, doncs, com ell és com el salvador de tot aquest tinglado, quan ell és el responsable últim de lo que està passant. Sí, en aquests temes la credibilitat és molt important. És a dir, per exemple, la ministra Salgado, el 20 de desembre, parlant de la situació del dèficit públic de les comunitats autònomes, diu que tot està sota control i que el dèficit de la Generalitat del 2010 serà de 2.600 milions d'euros. Artur Mas, al cap de 4 setmanes, diu que és de 7.600 milions d'euros més factures pendents a pagar de proveïdors. Clar, que una ministra, i aquesta és una, diguem-ne, d'una mostra de xifres, recordo que... però aquí hi ha versions, perdoni, que Artur Mas ha inflat els números. I li dic per fonts, en aquest cas, properes a l'anterior govern. Doncs tenim un greu problema... Que Artur Mas ha inflat els números i que els números no són així. De dèficit. Bueno, que realment aquí, com que les comptabilitats sempre són... És allò de fer les auditories i que en aquest cas l'ha fet... La comptabilitat pública és molt precisa. Jo he dit fons de l'anterior govern. Jo he anat seguint més a més les liquidacions de la Generalitat per deformació professional que es van publicant a la pàgina web i l'any passat el dèficit previst pressupostat era de 10.000 milions. Per tant, té molta més lògica que s'acosti a la liquidació final als 7.600 que en els 2.000 i poc que va dir la ministra Salgado. Per tant, el propi govern ja va fer un pressupost, el tripartit 2, a l'últim any ja va fer un pressupost amb un dèficit brutal. I per tant, diguem-ne, com pot sortir la ministra a dir això? Que és només de 2.600 el dèficit de la Generalitat del 2010. Per tant, quina credibilitat té aquesta senyora, diguem-ne, per ara seguir pilotant a la reconversió de les caixes? Cap. I això és el que els mercats financers no perdonaran. I com que ara les caixes espanyoles... Clar, Espanya és el segon país més endeutat del planeta, té un deute públic i privat pràcticament que duplica el PIB. Espanya és el segon país més endeutat del planeta? En percentatge de PIB, sí. El deute públic i privat acumulat multiplica per 2 el PIB. I el que horroritza els europeus és que l'any 2010 va créixer un 2%. És a dir, que el procés de reducció del deute no ha començat, sinó que les caixes i les persones i les empreses... Però perdoni, Elena Salgado, en les últimes, en una compareixença extraordinària, perquè darrerament no para de comparèixer, va dir que el dèficit s'havia estipulat, es pensava que seria del 6% i que s'havia reduït al 5,1%. Perdó, això és només de l'Estat. Però ja estava molt contenta dient que s'estava reduint el dèficit i que s'estava controlant la despesa. Quantes factures de proveïdors queden per pagar? Quantes devolucions d'IVA s'han ajornat el 2011 per tancar el 2010? I aquí sí que hi ha maquillatge comptable, però el conjunt, en tot cas, no entraré en aquestes coses, però en tot cas, el conjunt de les administracions públiques tanca el 2010 amb un 11% de dèficit, o amb un 9,5%, és igual, una xifra altíssima. I el que és més greu, ningú a Europa, ni els mercats, pensen, he de seguir deixant diners en una economia que no té una estratègia de creixement, que no hi ha una estratègia de creixement econòmic com si Europa ha posat en marxa. Aquest és el dubte dels mercats internacionals. Tu deixaries diners a un país
Però amb mesures... Sí, porten 3 anys empantanats i segueixen caient en el fons del pou. Però amb mesures, per exemple, les que avui, perquè finalment hi ha un pacte o ja s'ha arribat a una entesa amb els sindicats i el govern espanyol, les jubilacions que es demanava. Hi ha, en fi, aquesta remodelació estricta de les caixes. Això no són símptomes de que Espanya està fent els deures i que, en fi, i de que s'hi estan posant. Això als mercats no pot generar confiança? Pregunto. A veure... O no té un lligam? Quan el nen té 39 de febre i et ve el metge i et diu dona-li Dalsi, et diu dona-li 5 mil·lilitres, però no li donguis 10 mil·lilitres. Llavors el pare irresponsable pot dir ara li donaré 10 mil·lilitres de Dalsi. Tampoc no ens passem, perquè, és a dir, si realment es confirma... El cas que em diu vostè és que li estem donant 10 mil·lilitres. És que ens podem passar de sobredosi, perquè si ara realment es confirma en el Real Decret de divendres que d'aquí a desembre les caixes bancs han de complir el 9% i el 10% del core capital en els seus balanços, i també es confirma, per exemple, que això afectaria la Caixa i el BBVA, el Santander i a Caja Madrid, que tenen participades. Ara hi ha un punt de Basilea 3 que diu les participacions industrials d'aquestes caixes i bancs que abans sumaven en el numerador, en el core capital, ara restaran, perquè es considera que Repsol, Gas Natural, són utilities que poden pujar i baixar en el mercat, i això pot alterar els coeficients de la Caixa, i ara restaran. Molt bé, però si això ho apliques en 9 mesos, ni la Caixa ni el Santander ni el BBVA podran donar crèdits. I el restabliment del crèdit... Per què no podran donar crèdits? Doncs perquè tots els diners que captin de dipòsits els hauran de reservar en líquid en el seu balanç i no podran prestar. Clar, pel capital. Llavors, diguem-ne, la precondició per sortir de la crisi és restablir el crèdit bancari. I llavors, si ara ens passem de guais i ara donarem el millor missatge del món mundial de que ara sí complirem, que jo soy espanyol... Vol dir que ens estem passant la recepta... Llavors resulta que el missatge que dones és de que realment no condueixes el cotxe. I que ja està creient el crèdit bancari, que no s'està recuperant en tot el 2010-2011, i les entitats grans, que són les que donen més crèdit, ara encara deixaran de donar més crèdit. Per això és que vagi Déu Nostre Senyor i que ens ajudi. Perdoni, senyor Goula, i després tinc una pregunta sobre Joaquín Almunia ahir, que va fer un... És que és una cosa aquesta que és molt important. Per què Europa, o Basilea 3, perdó, que no és Europa, que és el món, diuen, escolti, aquí ho fem això al llarg dels anys, que es vagin capitalitzant. Ara. Miri, per una raó molt senzilla. Es fa d'així, per què? Perquè a mesura que tu dones més crèdits, tu també has d'anar pujant els teus recursos propis. M'entén? I aleshores d'aquesta manera es busca que no hi hagi un desequilibri, que es puguin anar donant crèdits i que es puguin anar pujant els recursos propis de forma compassada. El crèdit està en el denominador de la ràtio. Ara bé, si a tu en aquests moments et diuen que has de pujar molt els teus recursos propis, clar, aleshores no solament no podràs pujar el teu crèdit, perquè si no t'estaràs fotent el rati a fer punyetes, i aleshores, sinó que hauràs de mirar de baixar actius. Aleshores, jo dic, durant aquests 9 mesos, a veure, com s'engressarà l'economia espanyola a través de quins mecanismes? És a dir, que un dels problemes greus que hem tingut aquí, i que, segons deia l'altre dia, la ministra Salgado deia que això es fa perquè hi hagi més crèdit. I dic, escolti, potser serà a partir de no sé quan, però aquests 9 mesos haurem de buscar algun sistema o alguna forma complementària o diferent, sempre i quan, insisteixo, en que això, avui o demà, vull dir, escolti, no se'ls il·lumini el cervell amb alguna d'aquestes persones que han de fer aquesta. Avui la notícia, és una de les notícies econòmiques de la jornada, és aquest canvi de la Caixa a banc. Això pot canviar d'algú? O sigui, què canvia? A veure... Vull dir, perquè la resta van a darrere. Catalunya Caixa, els Unim, tots aquests. Un moment. La Caixa, de Caixa a banc, és una cosa bastant complexa, el que està fent la Caixa. Per tant, simplificar, dir que passa a banc, no, miri, la Caixa es convertirà en una... que es diu una holding, és a dir, que tindrà una sèrie d'empreses, holding. Una pota serà un banc, que serà Criteria, al qual li traspassarà tota la seva activitat financera. Criteria serà el banc. Criteria serà el banc, que probablement li seguiran dient la Caixa, o li seguiran dient... CaixaBank, que ja existeix, per ser. CaixaBank. Molt bé. Una segona pota serà tota la cartera industrial que té Criteria, que això, com deia molt bé ara el professor Tremosa, doncs això pesaria molt a l'hora d'agafar recursos de capital.
es traurà d'allà dins i es farà una altra empresa ad hoc, una empresa especial, una societat de cartera, que ja veurem com es dirà, i que la seva responsabilitat serà tenir la gestió d'aquestes participacions industrials. Una tercera pota serà la fundació que farà l'obra social. I probablement una quarta pota seria la que tindria doncs, el tema immobiliari. Què passarà? Com que les accions del banc les tindrà la holding, holding la Caixa, aleshores els beneficis que hi hagin, els dividendos que paguin aquestes accions, més els dividendos o els beneficis que es puguin treure de la societat de cartera, finançaran la holding, que, a través d'ella, donarà diners a la fundació per fer l'obra social. Però a mi em sembla que el model aquest de la Caixa no serà un model que el pugui aplicar, per exemple, Caixa Madrid. Tindrà moltes més dificultats, o altres entitats. Per tant, aquest és un model que s'està plantejant aquí, s'està fent, però ja veurem quina capacitat hi haurà de fer-ho en altres llocs. Per exemple, s'ha de dir que la Caixa porta molts anys donant voltes a com afrontar aquest escenari. Això no es pot improvisar ara en un trimestre, sinó que ja... Li anava a preguntar per altres caixes, no? Clar, perquè aquí en surten un munt. Per exemple, Catalunya Caixa, Unim, Caja Madrid, Bancaja, Nova Caixa Galícia, Caja Duero o Caja Espanya tampoc arribarien a aquests mínims que demana el govern. Quines sortides tenen? Bueno, doncs miri, d'aquí al setembre o troben diners... Però troben qui els hi ha de donar? El govern? Doncs ja els he explicat. No, o augmenten les reserves, o fan emissions de quotes participatives, o fan un banc i a través del banc amplien capital. Clar, alguna cosa hauran de fer. D'alguna manera els obliguen a fer-se bancs. Exactament. Voldria afegir una cosa. Sí. Seria important, de cara a que no passessin més coses en el futur, revisar per què, per exemple, Caixa de Catalunya està en la situació en què està i potser examinar quina ha estat la gestió del senyor Narcís Serra en aquest tema. I també s'ha de dir que sobre aquesta Caixa tenia responsabilitat, una part de les funcions de supervisió les té la Generalitat de Catalunya. També el senyor Antoni Castells podria explicar per què Caixa de Catalunya està així. I ara ho dic com a polític, però penso que per evitar que això torni a passar en el futur, que futurs governs de la Generalitat... Penso que, i curiosament ningú no trobo a faltar, jo que llegeixo el Financial Times, on allà s'examina amb lupa, diguem-ne, la gestió dels presidents i dels responsables, i aquí, en canvi, diguem-ne, no es diu res. Home, de Caixa Catalunya n'hem sentit a dir moltes coses, però a l'hora de la veritat doncs no ha passat res. S'ha tapat tot, convertir-se en Catalunya Caixa. No ha sortit cap notícia que que fes especular que estava en una mala situació Caixa Catalunya, que ara és després de la fusió Catalunya. És que aquí em sembla que hem començat, a veure, jo la sensació que tinc, això que deia vostè, el senyor Marcelí de la pressa aquesta, jo tinc la sensació que hem gat una mica també la cosa per la taula, perquè a veure, si al mateix temps estem demanant que cada caixa i cada banc ens expliqui els actius aquests que té, immobiliaris, escolti, i això ha de ser ara per aquest mes, doncs escolti, expliqui'ns-ho, veiem-ho, i en funció de com veiem la situació, doncs actuem d'una forma o actuem d'una altra. Perquè, evidentment, ens donarem compte que no totes les caixes ni tots els bancs tenen una estructura semblant, que són molt diferents. I aquí estem aplicant una mesura per tothom igual. Però jo no vull que la meva caixa es torni banc. Què he de fer? No ho sé. A mi lo que me preocupa es la caixa d'enginyer. Un moment. Perdona, Montse. No, que el senyor Goula... Digues. No, anava a dir... Que tinc una pregunta fa 3 hores que vull fer. Digues. No, ja m'espero. No, res, és que anava molt a punt i serà molt fàcil, Que vostè ha explicat una mica l'organització i com es vertebra una caixa quan passa a banc. Però el cas de la caixa. De la caixa. Però els oients pregunten com ens afectarà els que som de la caixa. De cap manera? No. Doncs ja està, només és això. És que ben tranquils. A veure... Bueno, potser els hi pujarà una miqueta la comissió per transparència. Aquí, les comissions. Perquè, clar, d'un traspàs de 30 euros te'n cobren 3. Ara. Potser te'n cobraran 5. Però bé, exacte. Escolti, Montse, perquè hi ha una cosa que... de la caixa no em fa cap pena, a mi, de la caixa. No fa pena ningú. Ara, a mi d'altres entitats sí que ja em preocupen més. Deixi'm que digui una cosa que sí que és important i que s'ha de tenir en compte. I aquesta sí que no, i que no l'he vista jo massa explicada. És a dir, un dels problemes que vam tenir aquí fa, l'any 2008 era aquest que la gent volia fotre el camp de la caixa o del banc perquè tenia por dels quartos, si els perdré no els perdré. I ens van dir, escolti, fons de garantia de dipòsits, que agafa bancs i que agafa caixes, 100.000 euros ho recordo, per entitat, per compte i per titular. Per tant, si vostè i la seva senyora tenen a la caixa tal, doncs 200.000 els tenen garantits. Què passa
si tenien, doncs, 200.000 aquí, en tenien 100.000 en una altra caixa. Al tanto. Al tanto, perquè aleshores aquí sí que pot haver-hi un problema. I jo els explicaré. I això és una cosa complicada. Però, clar, si la caixa aquesta, el que han fet és això, que aquest invent, que es diu una fusió freda, és a dir, que és el de Caixa Madrid, per entendre, Sí. Aleshores, si les dues caixes estan en aquesta fusió freda, una és Caixa, imagines que és Caja Madrid i l'altra és Bancaja, aleshores se'ls hi respecten els 200.000 i els 100.000. Però si, per exemple, en tenia 200.000, dic la que tinc més a la vora, a Caixa de Manlleu i 100.000 a Caixa de Terrassa, com que aquí s'ha fet una fusió, aleshores d'aquests 300.000 que tenen, Quan se'n garanteixen? només garanteixen 200.000. Però no cridem al mal temps. No, això. jo no crido el mal temps. No, tampoc som la majoria que Simplement tenim dic 300.000. una cosa que em diu, com pot afectar? Doncs miri, no Sembla que em afectarà... queden 20 euros. No afectarà gens. No té per què afectar res. Però sí que amb el fons de garantia això sí que afecta, i penso que s'ha de dir, vull dir, I fa ben dir-ho, Escolti'm, anem a la pregunta que fa estona tinc aquí al cap. A veure, que ahir va haver una certa polèmica sobre una qüestió al voltant d'unes declaracions que va fer Joaquín Almunia, que va adoptar que només que amb 20.000 milions d'euros del FROP, d'aquest fons de reserva, no?, en tinguessin prou les caixes. I aleshores es va generar una certa convulsió perquè hi va haver molta gent que es va posar les mans al cap dient, hosti, si Espanya no en té prou amb 20.000 milions d'euros, on hem d'anar a parar? On hem d'anar a parar? Però aleshores, entre elles la ministra Salgado. Ella va dir que sí. I aleshores Almunia va dir que no, que havia estat un malentès i que no es va entendre. No se m'ha entendido. A veure, vostè que ve de Brussel·les, què hem d'entendre d'aquestes declaracions del comissari Almunia? A veure, l'exposició... Perquè ell diu que no n'hi... Ell diu, o bé dir, que no n'hi haurà prou, però després, com que es munta tal lío, aleshores diu que no s'ha... Allò que se l'ha malinterpretat. L'exposició del sistema financer espanyol al sector immobiliari és de més de 400.000 milions d'euros. Jo he sentit a dir a Javier Gómez Navarro, per exemple, president de Càmeres de Comerç, doncs que un percentatge que pot ser del 15, del 20 o del 25% d'aquest import pot ser ben bé, diguem-ne, mai recuperable. Per tant, estem parlant ja d'una xifra... De 200.000. Si parlem de 450.000, doncs un 15% d'això ja són 100.000. Doncs això són xifres que surten al Financial Times i que surten i que ve el Trichet al Parlament Europeu, a la Comissió d'Economia, i se li pregunta que vostè què li sembla això. Per tant, estem parlant d'unes quantitats, perquè llavors si la ministra diu que amb 20.000 milions ja n'hi ha prou, no és creïble. I jo tinc el màxim respecte per Joaquín Almunia, que és un comissari molt competent, que coneix molt bé els dossiers, que té una llarguíssima experiència política, i que ja al setembre de 2009 ja va tirar la primera galleta d'aigua freda a la ministra, dient-li, vostè diu que el dèficit del 2009 serà del 4%, i jo li dic que serà del 10%, com va ser. I ja diguem-ne, ha anat marcant la línia a la Comissió Europea, al govern espanyol, i la ministra Salgado sempre anava dient que no, i sempre tenia raó a la Comissió Europea. Per tant, diguem-ne, tota la credibilitat la té l'Almunia, i té zero credibilitat aquest govern, el senyor Zapatero, la senyora Salgado i el senyor Mafo, per dirigir res. Bueno, aleshores, suposem, perdonin, que no siguin 20.000 els que ha de portar el FROP, sinó que han de ser els que diu el senyor Almunia, que són més. 100.000. Que això ho posa el govern. Això és possible? Ho pot posar? O fins a quin punt el govern pot anar posant calés? El FROP són 90.000 milions, no? Que ja són calés, diguem. Que es podrien fer servir fins a 90.000 milions, ja bossa, ja caixa. Això és el que s'ha dit. No, per això li pregunto, perquè clar, va sorprendre que ahir Almunia digués una cosa i després se li van tirar a sobre i va tenir que tirar a marxa enrere. Estan posats... Vull dir, molta gent... Vaja, hi ha un consens d'analistes que s'està barrejant en aquests moments que es parla de que poden ser 40.000. Però jo crec que en aquests moments... Ahir van començar a fer-se ja públics algunes entitats financeres, van començar a treure els temes aquests immobiliaris. I el que sortia de morositat, més o menys, una sortia el 12, l'altra sortia el 15, una altra sortia el 17, és a dir, que aquestes xifres que s'havien dit, més o menys, ja va la cosa per aquí, O sigui que ara esperem, a veure, que jo crec que en un parell de setmanes tindrem les idees bastant més clares de quina és la situació. El FROP és l'únic programa de rescat que s'ha fet a l'Europa Occidental que no obliga a la transparència. Jo això li he fet pregunta al Joaquín Almunia en Comissió d'Economia i al vídeo al Parlament Europeu penjat. I ell em va respondre, aquesta pregunta s'ha de fer al Congrés dels Diputats. Però jo li dic, escolti, vostè com a senyor europeu, perquè, és a dir, la condició... Què vol dir? Es donen ajuda sense saber realment l'estat d'aquell banc, o caixa? Bank of Scotland.
una precondició per tenir diners és declara el forat que tens. I el rei del fiscal em diu, si declaro el forat que tinc, que és gran, la meva imatge queda atacada, perdo credibilitat. És igual, tu has fet mala gestió, els noms dels gestors que surtin, i aflora la pèrdua amb tot el que això suposa i tindràs els diners que es deixen per tornar, no són diners, diguem-ne. Això ha sigut la precondició en molts països europeus. A Espanya, no. I aquí ja anem malament. Llavors, el 2008 i el 2009 resulta que totes les caixes i bancs espanyoles, cap d'elles perdia diners. Exacte. Doncs anaven a Brussel·les a agafar diners a l'1% barra lliure. No van anar al FROP. No, al FROP tothom deia, veu, la salut de ferro de les caixes i bancs, per què no van al FROP? Doncs que hem tingut 2 anys perduts perquè hi ha hagut un dòping artificial que ha permès salvar i maquillar el resultat comptable, que és anar a Brussel·les a agafar diners a l'1% sense límit, comprar deute públic espanyol que el Zapatero matia sense límit, que pagava el 4%, i amb aquesta diferència tapo tot el que he de tapar. I aquí tenim el millor sistema financer del món. I van passant els mesos, Europa ja està recuperada, vol fer una política monetària normal, eliminar les mesures extraordinàries, i aquí la feina està per fer. Vuelva usted mañana, del segle XVII al segle XXI. I per tant, diguem-ne, no, és impresentable. Per tant, tenim un problema greu de credibilitat. I si és veritat que el senyor Zapatero ha de plegar ara i el senyor Rubalcaba ha de ser el primer ministre, doncs fem-ho ja, i no esperem a l'octubre, fem-ho ara, perquè estem en unes mans, diguem-ne, no creïbles, que no tenen credibilitat, que són responsables al màxim per no haver afrontat agafant el toro per les banyes, i això financerament es parla molt, i si al febrer o al març caixes i bancs i el sector públic han de renovar els seus deutes, ens podem trobar amb un default de país. I llavors... Què vol dir un default? Doncs que suspens pagaments, com vam estar a punt el maig passat. Però això quan m'ho situa, el default d'aquest? 8, 9, 10 de maig. Pot llegir les cròniques del senyor Julián a La Vanguardia. El directori europeu, la intervenció de l'economia espanyola, la trucada de l'Obama, la trucada del xinès, la trucada del... i Zapatero que cau del cavall. I la cara del senyor Zapatero anunciant d'onde dije Diego. Que va parlar un minut, que era el gran comunicador. Resulta que diu, la situació és molt grave, congelo pensions, retallo sous de funcionaris. Va durar un minut i mig va durar l'explicació que va donar del tema. Això va ser el mes de maig. Sí. Llavors, això, clar, per què vam arribar a aquest punt? Perquè ell anava imprimint deute, i ningú els comprava, aquest deute públic. I per cert, hem tingut regal de Reis. Hem tingut un gener tranquil, perquè el Banc Central Europeu el dia de Reis va comprar deute públic de Portugal i Espanya. Allò, 3 setmanes de calma, diguem-ho clar. Hem tingut un principi de curs sense prima de risc disparada perquè s'estan fent pràctiques heterodoxes en política monetària que el Banc Central Europeu no li agrada fer perquè, diguem-ne, la genètica econòmica i financera dels alemanys està modificada per 2 hiperinflacions brutals, l'any 23 i l'any 48, que són l'avançada del feixisme. I per tant Alemanya no tolerarà, diguem-ne, 2 anys més, vuelva usted mañana, i aquí anem fent el simpàtic, i el que no pot ser de Zapatero és que un dia digui una cosa i el dia següent digui una altra. Això és, diguem-ne, no és, un polític ha de tenir una línia, ni que sigui equivocada, però no podem avui dir una cosa, avui una altra. Ara resulta que canviarem els pensiones per neutrones, ara els sindicats volen nuclears, tenim el pitjor sistema energètic i el més car del món occidental, que destrueix la competitivitat i arruïna les famílies. No podem seguir d'aquesta manera. Bé, avui hem parlat de les caixes, veurem què passa, estarem a l'expectativa. De moment avui la notícia és la Caixa, que diria que és la que ho té més clar, no? La manera de home, és la Caixa, a veure, jo penso que té... si no ho fa la Caixa, vámonos ja. Clar, ja és sòlida. Sí. És sòlida, la Caixa és el país. I fa temps que s'està preparant. Quan la Caixa ja fa criteri, ja crea criteri, és a dir, que agafa ja es treu de sobre el que són les participacions. Escolti, ara li vaig fer una pregunta i amb això acabem. Si la Caixa tanqués l'aixeta, aquest país tanca la barraca? Home, si la Caixa tanca l'aixeta vol dir que tanquen l'aixeta els altres, vol dir que... No, vull dir que tanquem tots. Poca cosa, sí. Sí, haurien de buscar alternatives. No, per això li dic, perquè ja podríem buscar alternatives. Molts organismes... Si s'apaga la llum,
hi ha un tall de llum, els caixers de la Caixa funcionen perquè hi ha un cablejat de seguretat. Sí, es pot tallar la llum als caixers de la Caixa, però per treure segons quants milions d'euros no te'ls donen els caixers de la Caixa. Això em sembla que aquí tindríem un problema molt més gros. Senyor Goula, moltíssimes gràcies. Economista i periodista de La Vanguardia. Ramon Tremosa, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Membre de la Comissió d'Economia del Parlament Europeu, ponent de la reforma del sistema de supervisió financera que s'ha aprovat a Europa i eurodiputat també de Convergència i Unió. Fem una pausa i tornem. Fins ara mateix. Petronieves fa que viatjar en vehicles sigui més econòmic. Amb la targeta Petronieves es podrà beneficiar de descomptes i altres avantatges a l'hora d'omplir el dipòsit a les més de 60 benzineres associades. Per adquirir-la de forma gratuïta només cal que truqui al 902 33 55 55. Més informació a petronieves.com o tan senzill com trucar al 902 33 55 55. Petronieves, empresa amb certificat de qualitat ISO, és garantia d'un bon servei. El matí s'ha despertat amb centenars d'esternuts llançats pel carrer. Connectem en directe. Sí, abandonats a les cantonades, desorientats. Gràcies a El Vico, la gent s'està desfent dels seus símptomes de